love and you love, you love, you gotta love and you love and you love, you love, you gotta love and you love and you love, you love, you gotta love and you love. Sok in Juri, sok der Russia de Moskou. Em dic Paola Pizzini, sok italiana, sok del llac de Como. Em dic Ruth Mary i sok d'Irlanda. Jo sóc enginyera elèctrica, em vaig titular enginyera elèctrica d'Itàlia, havent fet el projecte de fi de carrera aquí. I després d'un parell d'anys d'estar treballant al CCEA, em van oferir una beca de doctorat. Doncs ara sóc estudiant de doctorat a dins de l'UPC. Com a professor de l'UPC, aleshores estic treballant tant en docència, donant docència, però també fent recerca, i en aquests moments el tema principal de la recerca és la física i tecnologia d'acceleradors de partícules, el tema amb el que estic molt entusiasmant, i per tant estic treballant en això amb els meus companys i estudiants. Si voleu, ens hi anem. Aquí al Servei de Llengües treballo en projectes relacionats amb l'àrea de l'aprenentatge d'anglès. El projecte més recent en què he treballat és una mena Class Talk, que és un recurs en línia per donar suport al professorat per impartir classes en anglès. Quan vaig començar a treballar he tingut per a mi la sort d'estar en un entorn catalanoparlant, encara que mai ningú no m'ha dit res per no parlar català. No, mai no ha sigut un impediment per res. Fa 15 anys em vaig apuntar a l'Òmnium Cultural a Manresa. Vaig començar des de zero amb el nivell A. Vaig fer l'A i el B, i ara fa poc vaig fer el curs C aquí a l'UPC, amb un curs a distància. Amb el coneixement de castellà, jo mateix, seguint el curs Digui Digui de l'Escola Oficial de Catalunya, vaig aprendre a casa i també, naturalment, parlant amb els meus companys, altres professors, estudiants, etc., que sempre tenien paciència i comprensió per ajudar-me a aprendre el català. Bé, amb aquest interès per idiomes i també donant classes de màster i de doctorat en acceleradors de partícules, vaig detectar que realment no existia literatura en aquest camp, en el camp d'acceleradors de partícules en català ni en castellà, quasi, i per tant, per mancança de terminologia ben establerta, he decidit o tenia la idea de proposar fer un primer vocabulari en acceleradors de partícules, vocabulari potser de tres llengües, d'anglès, català, castellà, i quan vaig fer aquesta proposta al Servei de Llengües i Terminologia vaig trobar molt recolzament per la part d'ells. Hi ha moltes oportunitats. Crec que l'idioma no ha de ser un obstacle, crec que fins i tot obre moltes portes, pot donar moltes oportunitats, i com he dit abans, el clima i la manera de viure és molt agradable. Catalunya és un país, Catalunya té moltes oportunitats, Catalunya té treball, té diversió, Catalunya té naturalesa, Catalunya té gent que et fa sentir com a casa teva, i això no és gaire fàcil de trobar a tot arreu. I jo crec que poder-te sentir bé en un espai que no és el teu perquè ets d'un altre país, i també si ets d'un altre continent, jo crec que aquí la gent es pot sentir bé, perquè realment pots decidir de viure a Barcelona, de viure a la Barcelona cosmopolita, pots decidir d'anar-te a la Catalunya més casolana, pots decidir anar a viure a la muntanya, pots decidir anar a viure a la platja, i són coses que no a tot arreu es poden trobar. You gotta love and you love.
love, you gotta love, and you love, and you love, you love, you gotta love.